Ajudem a la gent que no té gaires possibilitats, són les llibertats, educació i sanitat. Per millorar la societat i que hi hagi igualtat. Cooperem per un món millor, perquè ningú hagi de passar por. Per millorar la societat i que hi hagi igualtat. Cooperem per un món millor, perquè ningú hagi de passar por. Per millorar la societat i que hi hagi igualtat.